Què m'explica, Josep, d'aquesta relació d'anys de les Masies? Que puc, tinc uns poders que no sé d'on m'han sortit, que puc buscar amb fetges que tinc ja preparades, busco com ara els masos que tinc aquí apuntats, a veure els moments que estan fets, i vaig buscant, me costa moltes hores de lo que he fet aquí, però me surt la fetge de cada mas que estan fets, tots els masos estos, he tingut d'estudiar-me-ho, mirar-me-ho i visualitzar millor, que el visualitzi el mas, sí. I llavors me surt la fetge d'això. Aquí veig que tens una relació, com a mínim n'hi ha uns 30 o 40, no? Sí, sí, aquí són, sí. Ara, això vaig fer per la festa major, per la fira, sí. Però ja tinc d'altres ja per a poder tornar a ficar un altre quadre, doncs.